si en algun futur fas la pel·lícula aquesta, espero que no deixis aquest projecte com tots els altres, com Rescates de CCQ, la pel·lícula, les xerrades del Marín, la velada de Liu, etc. A veure, puto maricón de merda, t'ho juro que ets un fals de merda. M'invites aquí a fer un puto podcast i em vens aquí a embrutar la imatge. Sisplau, tots els que esteu veient aquest vídeo, sortiu del vídeo perquè no vull que aquest guanyi visites enrient-se de mi. Sí, bueno, poden haver diferents perspectives de com deixo els meus projectes, entre cometes, perquè els deixo per complicacions i l'únic que encara porto més o menys és les xerrades del Marín. Com que porto les xerrades del Marín? Les xerrades del Marín les porto jo, no tu. Mai has pensat que algú pot robar-te la identitat, suplantar-la, fins que la teva família no sàpiga que si ets tu o l'altre, i passi estona amb la teva família, fins que tu et quedes a fora mirant i ell està feliç amb la teva família